Podcast ReZero, amb el patrocini de Happy Hour. Benvingudes i benvinguts al podcast de ReZero. L'altre dia vaig anar com a convidada a una ràdio a explicar ReZero. Un cop acabada l'entrevista, les persones conductores van elogiar la nostra feina. Feu molt bona feina. I un d'ells també va afegir: feu molt bona feina, ReZero. Ànims, molts ànims. Podeu pensar que bé que ens donin ànims, però t'ho juro que de sobte, quan et diuen molts ànims, t'entra una sensació de solitud, com si et deixessin sola davant un penya-segat. Ànims, ànims, i et fan 2 copets a l'esquena. I mires cap enrere i preguntes: i doncs, que no m'acompanyeu? Per altra banda, de tant en tant, tinc paranoies de semblar-me a un capellà o a un sacerdot, no ho sé. I és que la gent es confessa amb mi, demanant-me un perdó. M'explico. Anna, perdona. Avui no separarem. De fet, tots i els esforços encara no entenen que jo no em dedico a fomentar el reciclatge, tot i pensar que és quelcom bàsic, O en altres ocasions, allò de: avui, Anna, som massa gent i no farem servir els plats nostres, hem comprat plats d'usar i llançar, però, ei, són compostables, Estàs contenta, oi? Per cert, no saps l'última sèrie aquella sèrie per passar d'aquestes merdes i riure una estona? Aquí començo a suar. I sí, m'agradaria tenir un mecanisme per dir: resa, 3 Ave Maries i no et preocupis. En el nom de la terra, els recursos i la salut de les persones, amén. He parlat de solitud, ignorància i distracció. Per què? Que tinguem clara una cosa. Avui, en el podcast de ReZero, posem la mirada, residu zero, a l'ecoansietat. Comencem. Va, i avui a l'entrevista ens acompanya l'Alexandra Farbiarz Mas. A veure, pronuncia el teu cognom. Farbiarz. Sí. És que la Z ha de ser contundent. És que és d'origen polonès, sí. Alexandra Farbiarz Mas. Sociòloga i comunicadora científica ambiental, i, a l'altra banda, la Susana Pérez i la Laura Sanz, que les Eliades són de ReZero. Em deia: ja estem aquí un altre cop, liades, parlant. Bueno, sí, doncs ens explicaran, de fet, té un sentit que estiguin aquí, perquè elles han viscut en primera persona l'ecoansietat, i llavors ens posarem en comú com podem conviure amb ella sense que es converteixi tampoc en un sense viure. Benvingudes també a les 3, a vosaltres també. Moltes gràcies. Comencem, una mica, tothom en parla, què és l'ecoansietat, però tu busques, perquè dius: aviam, vaig a buscar-ho. I busques l'ecoansietat i diu: és una alteració emocional i psicològica que s'ha relacionat clínicament amb aspectes de trastorn d'ansietat generalitzada i que s'emmarca en la relació de l'individu amb l'estat i el futur del medi ambient i de la natura. Es tracta d'un estat d'angoixa aguda sobre els impactes nocius que el canvi climàtic tindrà en la biodiversitat, la societat i en la vida de la mateixa persona afectada. Atesa la novetat d'aquest terme i l'empitjorament del context climàtic, no hi ha encara una definició clínica prou precisa ni dades sobre la seva prevalença o implicació arreu del món. Què en penseu d'aquesta definició, per començar? Bueno, jo penso que és una definició que inclou la indeterminació encara d'aquest terme, no? És un terme que jo crec que tothom pot comprendre fàcilment, perquè el món està molt fotut i, per tant, és preocupant perquè vivim d'ell, no al revés. Vull dir que això és un tema molt clar. I, per tant, quan veiem que hi ha masses coses que estan desajustades, doncs a mi em sembla que és natural que hi hagin aquest tipus d'ansietats, però que són ansietats que, a més, no s'ha de viure
totes les ansietats no es viuen de la mateixa manera. Tots som diferents, no? Tots funcionem de manera diversa i, per tant, les ansietats també ho són. I potser intentar acotar tant el terme... Aquest sufix eco... Sí, no? bueno, clar, sí, però aquest sufix eco el que sí que posa és l'accent sobre d'on prové aquesta ansietat, no? Que després potser podem parlar que és una ansietat que és molt fotut, perquè ve d'algú que, a diferència de molts altres tipus d'ansietat, ve de l'amor al planeta. Ojo! És una cosa completament diferent a altres tipus d'ansietat. Però que sigui eco, doncs és que és natural, vull dir, repeteixo, vull dir, la cosa està fotuda. No podem fer veure que no. Podem veure totes les sèries que vulguem, tots els Instagrams que vulguem, però la realitat és la que és, no? I per això vosaltres us dediqueu el que us dediqueu, també, no? Per intentar revertir una situació que dius, això és un contrasentit tot plegat. Quan parlem d'ecoansietat parlem molt de les persones que hi ha a darrere, dels debats que hi ha hagut sempre és com reduir aquesta ecoansietat, perquè, clar, és un sentiment o és unes sensacions bastant negatives de per si, bueno, de per si o no, ara també en parlarem. Passem una mica a la primera persona. No ho sé, Susana, comences tu si vols. El tema, tu com vas viure o com estàs visquent l'ecoansietat, perquè tu també la defineixes com a ecoansietat a nivell personal. Sí, a mi el terme de fet em va funcionar molt quan el vaig conèixer, perquè jo vaig començar a sentir com aquesta angoixa, no?, per la situació del planeta en un moment donat en què s'estava just començant a parlar d'ecoansietat com a concepte, i el fet de descobrir que això tenia un nom em va ajudar molt. Això d'entrada per mi ja va ser com un alleujament, no? De dir, vale, no estic sola, hi ha més persones que la tenen, li estan posant un nom a això, encara s'estava començant, no hi havia psicòlegs i psicòlogues que tractaven específicament aquest tema, ara sí que comencen a haver-hi. Sí, ara n'hi ha de psicòlegs? Sí que hi ha gent que s'està començant a especialitzar en això, o com a mínim que comprèn aquest concepte, no? I que et poden acompanyar amb aquest enfoc doncs això, no?, en temes de sostenibilitat. I jo en aquell moment anava molt perduda i em va ajudar molt saber ficar-hi un nom, no?, una paraula, i entendre que hi havia més gent que li estava passant el mateix. I això, per mi viure-ho en primer pla, doncs va ser una mica adonar-me que en el meu dia a dia per mi era una preocupació constant, no? Com un run-run que tenia allà, que no és que m'impedís fer vida normal, o sí, perquè al final, fer vida normal, imagino que és estar en paus, no?, i viure tranquil·la, i en aquell moment no ho estava, per culpa d'aquestes preocupacions ambientals, no? I sobretot l'angoixa de pensar cap on estem anant, el món s'acaba, no?, perquè al final l'ansietat és una cosa que és com molt instintiva, no?, que et surt una mica com per aquest instint de supervivència, o sigui, com que veus en perill la teva existència, no?, d'alguna manera, i realment el que està passant amb la crisi climàtica és tal qual això. Aleshores, doncs, va ser una mica aquest procés, no?, de primer rebre molta informació, que això es convertís en una preocupació, en una angoixa, i ja porto anys, no?, en el camí de sostenir això en el meu dia a dia, de que no m'afecti tant, trobar les maneres per portar-ho millor. He passat també per processos terapèutics on he parlat d'aquest tema i també m'ha ajudat. És un camí llarg, el que passa que jo crec que és una cosa amb la que quan acabes fent el clic acabes convivint d'alguna manera, no? O sigui, com que la pots pal·liar en certa manera o la pots portar millor o pitjor, però un cop reps la informació, no?, de tot el que està passant al món i cada vegada hi ha més coses i més problemes i més informació, és molt difícil que tornis al teu estat normal de pau absolut amb aquest tema. Perquè no desapareix tampoc el problema, però pots conviure. Després passarem una mica als tips, a veure com poder conviure amb aquesta ansietat. Laura, tu com ho vius, com ho vas viure, com ho estàs visquent? Jo, bastant similar a la Susana, hi ha hagut moments, no?, en què tu notes més, moments que potser pots estar una mica més tranquil·la, no?, amb aquesta pau, però sempre està allà el rum-rum, però jo vaig viure sobretot molt des de la por. Al final també és el que dèiem, les ansietats tenen formes molt diferents, sense jo ser experta en res d'això, però sí que veus, no?, que també depèn molt de les personalitats, no?, o el tipus de fer, i la por és una que m'acompanya en molts ambients de la meva vida, i en aquest, doncs, òbviament, també hi era com molta por a la incertesa, al què passarà, al no saber, no?, quin és el futur, no? Llavors, com deia la Susana, com tenir la informació,
i aquesta angoixa constant de no voler viure el que tothom t'està dient que passarà, no? Com d'ostres, que quina por, que no em vull trobar en aquesta situació, és que viure això serà molt dolorós o molt difícil i m'agradaria evitar-ho, no? I això, llavors, jo vaig tenir com uns moments fa uns anys, com just després de la pandèmia, de pensar-hi sovint i allò que comentàvem l'altre dia, cada cop que demanes un desig, els aniversaris o allò que vas de viatge i diuen toca aquí aquesta pedra i demana algun desig, jo tot el rato pensava com, és que no vull viure la fi del món, saps? O no vull viure una catàstrofe ambiental, com aquesta obsessió amb el tema. Llavors això ho vaig com aprendre a gestionar, sobretot crec que també em relaxava molt el fet de que el meu dia a dia, a nivell laboral, bueno, i a nivell personal, està molt volcat en prendre acció, no? Que, bueno, ja en parlarem, de com revertir-ho, però això que també t'acaba relaxant molt. Perquè et sents també la solitud en aquest sentit, és a dir, una cosa més de salut mental en aquest sentit, de dir, em sento sola amb això que estic sentint, estic patint, això. Clar, a mi, per exemple, en el meu cas, jo em vaig sentir molt sola perquè no ho vaig com voler expressar. O sigui, crec que va ser una decisió bastant pròpia. Ho amagaves. Sí, com ostres, és que dir això, com quina vergonya, no? Potser em prendran com per boja, perquè ja sóc la típica que ja té una... Bueno, la típica és que per mi ho hauria de ser tothom, no? Com aquesta preocupació. I llavors la sensació de, hosti, és que si sobre els hi dic, no? que estic en aquest punt, saps? Diran com, home, doncs... no sé, t'estàs passant, potser, no? I és com la cosa aquella de no m'entendran. Però, bueno, aquesta va ser la meva experiència, que ara també en perspectiva veig que hosti, hagués estat interessant compartir-ho, segurament. Vale. No sé, bueno. El tema de posar sempre allò de dir, bueno, és un problema meu, és un problema meu, quan haig de fer alguna cosa, però realment hi ha culpables? Més enllà de nosaltres mateixos, de que hi hagi una població cada vegada amb més ecoansietat? I t'ho pregunto a tu, Alexandra. A veure, a mi parlar en termes de culpabilitats no m'agrada, en general. En el nom del pare, i de la terra. Sí, no, m'agrada de parlar de responsabilitats. El problema de l'ecoansietat és que, com bé ha dit ja abans, no? Si es viu d'una manera en solitud, vale? La gent s'aïlla. I normalment, quan la gent té ansietat, no ho explica. Bueno, els darrers anys és un terme ja socialitzat, però quan un ho viu, la gent normalment no en parla. I més quan resulta que jo crec que aquest és un element molt clau per entendre per què la gent no vol mirar el que està passant, és que vivim en l'època de la distracció, no? I tothom es posa darrere la seva pantalla, i llavors és com, jo tinc molta informació, sí, molt bé, però què em fas amb aquesta informació? Per tant, hi ha un tema de diferents graus de responsabilitat. Primera és, les persones que ho pateixen, què poden fer per no viure tan malament algú que és tan fotut, que és l'ecoansietat, no? I jo el que crec és que falten espais on trobar-se la gent que ho pateix, i poder intercanviar i poder entendre que no estan sols ni soles. Però em referiria també al tema, a part de la distracció, que estem visquent en un món que és això de les sèries, has vist aquesta sèrie, i quan parles d'algun tema molt més... Feixuc. Bueno, clar, és que diem feixuc, però no, anava a dir... Llavors, clar, canviem de tema de seguida, que avorrit, no vull parlar-ne, etc. Però em referia més al tema de com els mitjans de comunicació, per exemple, si tu pateixes ecoansietat, normalment és perquè pateixes una cosa que hi fas en el teu dia a dia coses per solucionar-ho dintre del teu marc d'actuació. Però, per exemple, clar, si contínuament els mitjans de comunicació t'estan donant informació de catàstrofe, de desastre, però des del punt de vista que no aporten solucions, i aquí entra també la governança, els governs i tot, que jo faig, però és que no veig cap canvi a nivell mundial, què passa aquí? Bé, jo crec que passen dues coses. Primera, que els mitjans de comunicació tampoc saben ben bé com tractar aquest tema, perquè és un tema que no és recent, perquè ens podem remuntar a l'informe Brundtland, al 73, però a nivell informatiu, però és un tema on encara manquen professionals que puguin tractar aquest tema de com tractem les notícies,
i de com tractem les solucions. I perquè, a més, els mitjans de comunicació, quan més soroll fan, vale? Tot és més estrambòtic, espectacular, tremendo, negatiu, no sé què, és on van a buscar més l'atenció, no? de l'oient o del que veu. I això és una realitat que no s'aplica només al tema del medi ambient. El problema és que amb el tema del medi ambient hi ha molta ignorància. I molta ignorància que també s'explica perquè fins i tot els científics ara mateix hi ha coses que no saben cap a on aniran. Vull dir, no és un tema... És que és un tema complex. Val? Ara, a nivell de governança, sí, aquí hi ha responsabilitats, perquè hi ha coses doncs, que no s'estan treballant a temps. Vull dir, per aprovar un botó el tema de l'aigua. Vull dir, que és gravíssim i serà més greu. I això és així. Llavors, aquí és un tema de fins i tot d'estructures, de contractacions públiques, no? I de mirada política, no? De dir, quants polítics realment han entès la dimensió de la tragèdia? Això per exemple, amb el tema de sequera, podem posar exemples, Com esteu visquent la sequera a nivell individual i com esteu veient també, i què és el que... us ressona això de jo estic fent moltes coses però no veig canvis? Sí, per amb la sequera i amb tot, en general, no? O sigui, també, jo crec que una de les coses que empitjoren l'ansietat és interpretar-ho des de la individualitat, no? De dir, vale, sí, el món està molt malament, hi ha molts problemes, doncs vaig a fer jo tot el que pugui, absolutament tot, per intentar revertir-ho, però és que tu fas tot el que pots i el món no canvia, no? O sigui, com una personeta individual no pot canviar les coses, aleshores... És un dels errors perquè al final t'acabes posant més pressió cap a tu mateixa, t'empitjora aquesta ansietat que sents i a sobre també t'empitjora l'autoestima, no? Evidentment, perquè tens la sensació de que no fas prou, no estàs fent suficient o no serveix el que fas, etc. I també estàs centrant la mirada en això, en la individualitat, sense veure que realment hi ha responsabilitats compartides i que és una cosa col·lectiva. La ansietat en si és un fet col·lectiu i les responsabilitats també, i el que podem fer també ha de ser des de la col·lectivitat. Aleshores, és una de les coses que ja en parlarem ara més endavant, no? Però que serveixen per pal·liar una mica això és entendre que és una cosa més gran que tu mateixa, més gran que el que pots fer tu a casa teva en el teu dia a dia. I doncs això que comentaves, de donar-te que tu vas fent cosetes i que res no canvia, doncs la veritat és que és xungo. És una cosa molt complicada de portar i jo crec que no s'ha de ficar el foco aquí, perquè si no és pitjor a nivell individual, a nivell de salut mental. Perquè quan compartiu, Laura, quan comparteixes el que fas a casa, per exemple, davant d'alguna... una qüestió que tu creus que s'ha de fer i que davant d'aquesta situació ecosocial, ho comparteixes, ho parleu amb la gent, intervenir, a mi em va millor això, a mi em va millor l'altre, i llavors s'amplia aquesta... Ara sí, o sigui, ara, des de fa un temps, sí, de fet, les meves amigues, la majoria, al final, han canviat hàbits de consum, també per parlar amb mi i anar comentant coses i tal. És que hi ha moltes que no, i això et segueix frustrant una mica, no? Com de dir, hosti, sí, jo t'estic donant informació, no? I coses, el que parlàvem, com pot ser. Però sí, jo almenys ho parlo bastant, ho expliquem, i me n'adono que hi ha molta gent que s'està posant les piles i va fent canvis, no? Per exemple, ara que parlaves de l'aigua, m'he adonat que ara amb l'aigua molta gent està canviant molts hàbits. Però per què? Perquè s'han vist en una situació de molta alarma i molta emergència, no? Que és el que parlàvem l'altre dia també, que el tema del canvi climàtic és tan llunyà, no ens toca, no? Sembla que no ens toqui, perdoneu. Doncs la gent no pren acció, no? Quan de cop veus que és l'aigua, que és una cosa que necessites cada dia per fer tantíssimes coses, de cop la gent s'ha posat les piles, no? I també frustra una mica com dir, ostres, portem molt temps parlant de residus o de molts altres temes o de consums d'altres coses, i no hem fet res, no? I ara que l'emergència és real, ara ens hi posem. Però sí, llavors veus que la gent està fent coses. Però també, ara referenciant a ma mare, que moltes vegades em diu, Laura, però tu vives en una burbuja, ¿no? También, y te rodeas de gente que se parece a ti, ¿no? I això també a vegades, com sortir d'aquí, diu,
ostres, és que potser la gent del meu entorn amb qui ho parlo està fent coses, però potser hi ha molta altra gent que no està fent res, no? I allò que dèiem, i les responsabilitats també de molta Clar, ha altra gent. sortit una entrevista, una enquesta fa molt poc, que la majoria, no sé, no tinc al cap el número, eren el 70% dels joves i tal, deien... 45% Ai. o així. Menos mal. Ja m'agafava la cosa. 45%, bueno, no arriba a la meitat, deia que, bueno, esto del medio ambiente no es para tanto, el cambio climático, no? Creieu que ens estem també, no?, allò de que ens xoquem contra un jovent... És a dir, que hi ha dos pols molt oposats, un jovent molt actiu i un altre jovent que sembla que, bueno, és que és... Com que no hi ha allò, no hi ha transformacions globals, no depèn d'ell, doncs mira, me voy a la distracció, no? Sí, a veure, jo No sé crec per que què hi parlo en ha... castellà. Jo crec que el tema distractiu, que per mi és la millor eina de propaganda política que ha existit mai, Ja. penso que és superimportant. Ara bé, tots els reptes històrics sempre han estat empujats per una minoria. Vull dir que això no crec que sigui gaire diferent la seva generació de la meva generació. Hi havia gent que passàvem, no? I després hi havia els que anàvem a les encapades del 0,7%, els que ens mullàvem, no?, davant de les coses socials que ens envoltaven. I jo crec que això no ha canviat gaire. És a dir, no crec que hi hagi una polarització diferent, com si diguéssim, a altres moments històrics. Ara la diferència és que tu abans tu podies estar amb la teva moguda, però l'altre sabia més o menys de què anava la teva moguda. Ara no. És que ara hi ha una atomització bestial a nivell social d'interessos que fa que aleshores aquests temes ambientals, si no t'interessen, doncs estan ahí. Bueno, o sigui, a mi em parlen de canvi climàtic des de fa molt de temps, però bueno, jo... No se quieren enterar, no? No Sí. se quieren enterar de res, perquè... No te quieres És que, enterar. la veritat... No, fotem una cançó perquè a veure si se n'adonen d'una vegada que potser la equansietat... A veure, anem a l'escoltar, va. A veure si l'escolta ben fort. No te quieres enterar. Yeah, yeah, que te quiero de verdad. Yeah, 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 yeah. I, clar, en lo de quererte de verdad, tu iniciaves també el tema de... que és una cosa que podria ser positiva. És a dir, l'ansietat és perquè realment estimem el planeta, el que ens rodeja, no? Com podem canviar? A veure, jo, més que positiu, diria que és un símptoma positiu, perquè és un símptoma de que la gent se n'està adonant del que està passant realment. Vale? Vol dir que hi ha gent que encara mira el que té al seu voltant i s'hi compromet. I s'hi compromet de tal manera que s'ho passa malament. Vale? I això és el que hem d'aprendre a gestionar. Val? Però, a més, és una conceptat que ve de el que deia abans, no? De l'amor a la natura, de l'amor a el que ens proveeix, sí, jo podria ser allò de viva Pachamama, sin ti no somos nada, no? O sigui, aquest és el punt, no? I això és molt diferent d'altres tipus d'ansietat, que venen de situacions molt difícils d'afrontar, de caràcter econòmic, de caràcter de violència, de caràcter de què sé jo, saps? Això és diferent. I això ho parla la Corinne Pellichon, que és una filòsofa francesa, en el seu llibre L'esperanza o la travessia de lo impossible, i que distingeix molt, no? O sigui, la depressió o l'ansietat de l'ecoansietat en aquest sentit, no? És a dir, bueno, això et mobilitzes des de l'amor a voler continuar amb la vida. Hem de repartir ecoansietat aquí. No, tampoc això, sinó primer entendre des de vista de comprensió, vale, que els que pateixen ecoansietat no estan bojos ni molt menys, sinó que estan mucho más cuerdos que molts polítics que no tenen cap mena de cultura ambiental i que aún no s'han enterat. Ja. Una mica per recollir això, és a dir, que no és del tot estrany, que és un símptoma social positiu perquè realment hi ha un problema darrere i que hem de reaccionar.
A nivell individual, els tips aquests per poder conviure amb aquesta ansietat que és allò, no desapareixerà perquè és una flama, és com l'estrès aquell, no? L'estrès positiu, l'estrès que et pot crear malaltia, no? L'estrès positiu que et provoca un... La ecoansietat pot provocar un... però sense que mantingui com alerta, no? Sí. Com ho heu fet vosaltres per conviure amb això, però sense que es converteixi en un problema? Per mi, jo crec que hi ha dues coses molt bàsiques, que és, primer de tot, compartir la ecoansietat, les angoixes, no? Que tinguis amb gent que et pugui entendre, que no sigui una paret o una barrera, perquè és el que parlàvem abans, que hi ha persones amb les que veus que no arribarà aquest missatge perquè no volen o pel que sigui, però si trobes gent, o és molt necessari, jo crec, trobar gent o espais on poder-ho compartir i sentir-te escoltada i sentir que no ets l'única que té aquestes preocupacions i aquest problema, no? I la segona cosa que crec que és molt important és que aquesta ecoansietat, un cop potser si arribes a tenir com un pic d'angoixa molt gran, no, rebaixar-lo i estar més o menys bé, que et serveixi com a palanca per fer canvis i per canviar hàbits i per fer accions, o sigui, que sigui una palanca d'acció, perquè quan comences a fer accions és quan et sents realitzada, quan sents que estàs fent alguna cosa per canviar, quan mantens una mínima esperança de que les coses poden canviar, encara que sigui des de la individualitat, que està molt bé si ho podem compartir encara millor, no? Però això, que no es quedi dins del teu cap en el món de les idees i de l'angoixa, sinó que et serveixi per fer coses i que almenys tu tinguis la consciència tranquil·la de que des de casa teva estàs fent tot el que pots i que hi ha coses que no depenen de tu i el que sí que depèn de tu sí que ho estàs fent. Una altra cosa, Laura, va, fem el... Ostres, és que anava a dir el mateix que ella, m'has pillat així. No, però em quedo molt amb la idea aquesta amb l'última idea de fer les accions, però també entendre les limitacions que tenim com a persones individuals, entendre el poder que tenim com a persones consumidores, que això ho parlem moltes vegades, no? Que les nostres decisions poden tenir molt impacte, però a la vegada entendre que no tot està a les nostres mans i rebaixar la nostra exigència, no? Perquè potser també ens passa a persones bastant exigents, no? Que volem fer-ho millor i ser perfectes i fer-ho tot bé, i és com, bueno, és que hi ha uns límits, no? I potser tot doncs no ho podràs fer d'un dia per l'altre. Per tant, rebaixar les exigències amb una mateixa crec que també és important. I això, anar fent cosetes a poc, però entendre que hi ha uns límits. I ho sento, és que la Susana ha explicat tot. Parla també, que m'ha deixat poques coses més a afegir. Alguna cosa més de tips? No, jo crec que això seria... Alexandra, alguna cosa més? Així per recollir? Bueno, jo penso que potser l'interessant fora també indagar què passa amb universitats, no? Que pròpiament haurien d'entrar en aquest tema ja. No? De psicologia, de sociologia, d'integració social, no? Perquè són les persones que treballen amb persones. I jo crec que això seria un puntazo, i també seria un puntazo poder-ho abordar des de les escoles, perquè els nens, no sé, jo sempre ho dic, no? Que quan es parla tant d'educació ambiental, dic, els nens ho entenen tot perfectament. Són els adults els que encara no s'enteren de les coses, no? Vull dir, què vamos a hacer, no? Que també és com preocupant a vegades, jo penso, no? Dic, potser hem de ser més bàsics, no? De dir, qui ens està governant? Quina mitja d'edat tenen, no? I com, clar, vull dir, són gent ignorant en aquest sentit, molts d'ells, no? No dic que tots, ni totes, però dic que en uns quants que dius... Bueno, doncs amb els tips, governança, etc. Recollim, però ara passem a la secció del porta a porta. Porta a porta. Avui hem trucat a la porta de l'Àngels Codina, que a part de ser amiga meva, porto tothom per aquí, era companya de la universitat. Ella és comunicadora, també científica i ambiental. Li hem preguntat què és per ella del tot prescindible, inútil en aquesta vida, el que ens podríem desprendre avui mateix. Ens ha respost això. Per mi són del tot prescindibles els mocadors d'un sol ús, que és veritat, que et salven d'un apuro, però com un mocador de tela, de cotó, i si pot ser ben planxadet, no hi ha res.
És que em pixo amb l'Àngels. Moltes gràcies, Àngels. L'Àngels Codina va col·laborar també amb ResZero, elaborant els relats de futur que podeu trobar també a la web de consumconscient.cat. Va, continuem. Ei, Anna, ara després d'aquests prescindibles, toca parlar d'imprescindibles. Doncs aquí en tenim un pels nostres oients. Genera Coco, la formació sobre consum conscient de ResZero, que et serà del tot imprescindible. Ja la podeu trobar online en català i castellà. Genera Coco posa a la teva disposició els recursos i eines generats per ResZero al llarg dels seus 20 anys de trajectòria. Respira, descobreix, activa't i converteix-te en una persona experta en consum conscient. Volem que tinguis la informació més contrastada i diferenciada. Entra a generacoco.org. I del porta a porta i de la imprescindible Genera Coco passem als imprescindibles dels nostres ara convidades. Res, que podeu comentar, és igual. Tu has comentat ja un llibre entremig de l'entrevista que aquí el fixem com a imprescindible. Quin era? La esperanza o la travessia de lo impossible, de la filòsofa francesa Corinne Pelluchon. És un llibre petit, molt dens, És filòsofa, ella, de fet. És filòsofa, sí, però, ostres, jo trobo que a mi, per exemple, m'ha ajudat molt, no? Perquè jo a vegades tinc petites cosetes d'ansietat també, i aleshores de dir, ostres, no sé, et dona com un discurs que a més a més et fa lligar molt bé a la perspectiva de Nacions Unides de One Health, no? De la salut ambiental, salut animal i salut humana. Vull dir que... Bueno, jo us el recomano, vivament. Molt bé. Alguna recomanació per la vostra part? Jo recomanaria dues autores. Una és la Yaya Herrero, que és coneguda arreu. Qualsevol cosa que hagi escrit ella... Sí, a més ho fa molt planer. Exacte. 100% recomanable també per una mica... Un llibre que té és La vida en el centro, que em sembla molt bo. Una mica també per entendre que nosaltres també formem part de la natura, que no és natura i humans, sinó que tot és un, i això també crec que ajuda. I l'altra és una autora que és colombiana, que es diu Mariana Matija, que... No, aquesta no la conec. Bueno, sí, és bastant filòsofa també, I jo recomano molt el que divulga més que el que escriu, també, però vull dir que fa molta divulgació per xarxes, té un blog, fa recomanacions de llibres, etc. I també parla molt sobre aquests temes d'ecoansietat, també d'entendre no la individualitat de l'humà, sinó tot com un conjunt, les interconnexions entre espècies, la vida, la Terra, tot en general, vull dir, que és bellesa el que fa ella, no? Més que... Sí, és fantàstica. Doncs... Com vulguis. És que m'has pillat una mica així, que no, ja, és que vaig pillant... Però, escolta'm, puc escombrar cap a casa, I fer un doble anunci. No, però... Jo recomano molt la formació online que hem fet des de ResZero, Genera Coco, que tot i que ja ho heu sentit, però que és una cosa que hem volgut fer de juntar molta informació que creiem que és molt interessant des d'un punt de vista positiu i engrescador, i també mostrant realitats, no, de que ja hi ha coses que s'estan fent, que estan passant, i que un canvi de model en el sentit productiu, social, de consum, és viable, és possible. Llavors, doncs també us animo com aquesta part d'esperança, no? I en positiu també, doncs animar-vos a visitar-ho. Doncs moltíssimes gràcies a les tres, Alexandra, Laura, Susana, i res, acabem aquí. Moltíssimes gràcies a totes i a tots, sobretot gràcies a les nostres socis i sòcies, la gent ResZero, i al nostre patrocinador Happy Agua, i també a les persones de BTV que ei, va, Núria, Jordi, Carlos, que són un encant. Acabem amb la cançó que ens ha proposat l'Alexandra. Va, som-hi. Fins aviat. Sin condición para sonar lo que nos queda. Hoy puedo ver lo que yo fui, de dónde soy, de dónde vengo. No es protestar, no es una guerra, es lo que soy y lo que tengo. Hay cosas en la vida que